Què tal, queridos míos, ladies and gentlemen? Mireu, estrenem un nou format així en Alcoyanos por el Mundo, que és el de Agenda, on repassarem grans events internacionals, mundials, com este event que comença demà, així a Alcoi. Nada menos y nada más que l'Associació de Amigos de la Música ens proposa esta 13 setmana gran del piano. Vol dir que a partir del dilluns 2 de juny tenim tota la setmana una sèrie de concerts relacionats amb l'art, la cultura i la música clàssica. A partir de les 7:30 al Salón Rotonda del Círculo Industrial d'ací d'Alcoi, una oportunitat única, tremenda, per a poder gaudir de música de primer nivell mundial. Hala, fuma de la pipa.